En aquest ben dit parlarem de castellanismes camuflats, és a dir, de paraules que tenen una forma coincident i correcta en la nostra llengua, com ara burlar o sortejar, però que en compte d'usar-se amb el significat genuí, s'utilitzen amb un valor impropi que només té en castellà, com ara en burlar la vigilància o sortejar un perill. Per això, si els emprem en un escrit, els verificadors ortogràfics no ens els marcaran. Burlar i sortejar són genuïns amb els significats respectius de fer burla o sotmetre a sorteig, però no ho són quan s'utilitzen com a esquivar, eludir, defugir, vorejar, esmunyir-se o desempallegar-se d'alguna cosa o d'algú. En aquest sentit, no podem dir «els atacants han burlat la policia», sinó «els atacants han esquivat o defugit la policia». No direm tampoc «va sortejar la vigilància dels guardes», sinó «va esquivar o defugir la vigilància dels guardes» o «es va esmunyir de la vigilància dels guardes». Un altre cas de castellanisme camuflat és barallar, que significa disputar, renyir o moure brega. Ja tenien desavinences i han acabat barallant-se a crits. Si volem dir que s'han pres en consideració diverses possibilitats, direm considerar, sospesar o especular amb. Per al càrrec s'han considerat o sospesat diversos noms. Els diaris especulen amb 3 dates possibles per a les eleccions. Registrar vol dir inscriure en un registre, l'enregistrada com a sòcia de l'entitat i no com en castellà, fer una inspecció, referida sobretot a la que du a terme un agent de l'ordre. En aquest cas, cal dir escorcollar o fer un escorcoll. A l'aeroport el van escorcollar de dalt a baix. El jutge ha ordenat fer un escorcoll domiciliari. Si no té aquest sentit tècnic i oficial, podem parlar de regirar i de regirada. Ma mare m'ha regirat tota la roba per trobar-me tabac. Ben dit, si la policia escorcolla i no registra o fa un escorcoll i no un registre a algú que porta droga, cal considerar o sospesar i no barallar la possibilitat que el detinguen. Si no li troben la droga, haurà esquivat o defugit, que no burlat, el control policial i haurà vorejat i no sortejat o s'haurà esmunyit del perill d'anar a la presó.